Eloi i Àlex per cantar-vos el flow gramatical. Amb aquest rap, les categories gramaticals, tu aprendràs. Com els verbs que són accions, jugar, caminar o cantar cançons. Dels adverbis et direm els 7 tipus, així, manera, aquí, lloc, ahir, temps, sí, afirmació, no, negació, gens, quantitat i potser, dubte. Amb aquest rap, les categories gramaticals, tu aprendràs. Hi ha 2 tipus de noms, com Àlex i Eloi, que són noms propis o casa, i llibre, que són noms comuns. Després segueixen els pronoms, que serveixen per substituir a tothom. Pronoms forts, ell, ella, ells, ella. I pronoms febles, ell, la, ells, les. Amb aquest rap, categories gramaticals, tu aprendràs. I per finalitzar, trobem l'adjectiu que determina el substantiu: vermell, gran, oscur, bonic, lleig, petit o dur. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat.